Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som la Morella Nuts, una empresa que ens dediquem a la transformació dels fruits secs, que vam néixer l'any 1985 i treballem per la indústria del dolç a tota Europa. El projecte sorgeix en un moment crític, les empreses de Reus estaven tancant, el valor que s'havia donat fins a llavors era purament comercial, de compra i venda del producte, i jo el que vull és fer un pas més. La Morella Nuts és la primera que ven el fruit sec transformat i ens col·loquem en països de forta tradició xocolatera i de consum de dolç. Estem dintre de les 2 o 3 empreses líders en el mercat centreeuropeu del bombó i del gelat. Els fruits secs amb determinades dosis són beneficiosos pel colesterol i també hem notat que tenen efectes molt beneficiosos per l'Alzheimer. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.